M'alegra trobar-te una altra vegada a Quelcom Més Que Viure. Benvingut. Quan no podem aconseguir el que desitgem o impedir que passi el que no desitgem, ens sentim impotents. La impotència és una de les característiques que ens resulta més difícil d'assumir. Quan érem petits, teníem una joguina preferida. El dia que es va trencar, ploràvem perquè no podem seguir jugant amb ella. Vam intentar arreglar-la i va acabar desballestada i sense recuperació. Llavors, busquem l'ajuda d'algú a qui considerem amb poders especials, capaç de donar solució a qualsevol problema. Li demanem al pare que ens ho arregli. Però no vam tindre l'èxit que esperàvem i ens vam sentir impotents. Vam tornar a sentir-nos impotents quan va morir el vell gat que ens va acompanyar des que vam néixer i un dia va deixar de respirar, quedant estàtic per sempre i desapareixent del paisatge casolà. Demanàrem dur-lo al veterinari perquè amb el seu saber tornés una altra vegada a reviure'l, però va ser inútil. Vàrem sentir impotència quan a l'escola un noi més gran que nosaltres no ens va deixar jugar a la pilota perquè ets dels petits. Ni els nostres esforços ni la intervenció del mestre va aconseguir donar solució a la nostra curta edat i al nostre desig desmesurat de participació amb els grans. La impotència ens va seguir acompanyant en la nostra adolescència quan el noi dels nostres somnis va decidir acompanyar una altra noia o la noia que acaparava la nostra atenció va decidir acompanyar un altre noi. En buscar treball, veiem com un altre menys preparat aconsegueix el lloc, amb l'únic mèrit de ser amic del cap. La impotència ens fa mossegar-nos la llengua per no dir-li allò que ens passa per la ment. Quan després d'estar treballant tota la vida, ens jubilem i veiem que la nostra pensió no arriba a cobrir prou les nostres necessitats, ens sentim impotents per no poder-li dir als responsables de la hisenda pública unes quantes coses. El sentir-nos impotents davant situacions que no podem arreglar ens acompanya durant tota la nostra vida. La impotència ens porta a identificar-nos amb personatges que tot ho poden. Llegim còmics de Superman, Spider-Man, Batman, el Capità Trueno, els Guardians de les Galàxies o els Quatre Fantàstics, i veient com ells ho poden tot, sembla que ens consolem per la nostra impotència davant la vida. Després anem al cinema i veiem com l'heroi bo sempre guanya els malvats, delinqüents i assassins. Ens omplim la ment de novel·la rosa i volem amb els somis de les princeses que acaben en braços de prínceps encantadors. I amb tot això, tractem de fugir de la nostra impotència davant la vida normal amb les seves circumstàncies que ens omplen de frustració. La impotència no ens resulta agradable i tractem de combatre-la de tota forma al nostre abast. Desitgem seguir sent joves, forts, guapos, pensadors, poderosos, competents. Seguim volent ser els millors en cada cosa i en cada moment de la nostra vida. Per això no escatimem esforços ni sacrificis. Cal anar al gimnàs, fer servir productes de perruqueria, perfums, cremes rejuvenidores, suplements alimentaris, dietes que mantinguin la nostra forma física i seguir actius quan s'acaba la jornada laboral acudint a productes miraculosos. Com si el descans hagués deixat de ser el mitjà de renovació natural. Però la impotència no és només allò que ens resulta angoixant i estressant portar endavant, sinó allò que hem fet i no podem refer. Aquella oportunitat perduda, aquell error irreparable, aquells estudis no acabats. Igualment ens sentim impotents davant les coses que podríem fer però no tenim mitjans per fer-les. He arribat a vell i he aconseguit acumular una fortuna,
tinc els suficients diners com per seguir la carrera universitària que no vaig poder seguir en la meva joventut sense haver-me de preocupar pels pagaments mensuals, però no tinc ni el temps ni les forces per poder-ho fer. O bé, sóc jove, disposo de temps, tinc forces, però no tinc prou diners. I em sento impotent en veure que un altre té els diners, però no està disposat a cedir-me'ls a mi. La impotència pot portar-nos a la frustració per no aconseguir allò que ens hem proposat i desembocar en un patiment emocional profund que ens porti a patir una malaltia física i mental. Amic, si et trobes en una situació així, tinc bones notícies per tu. A la Bíblia trobem un episodi en què Jesús va parlar sobre això mateix. Vegem-ne les seves paraules. No visqueu pensant en què menjareu, què begureu o quina roba us aneu a posar. La vida no consisteix només en menjar ni en beure. Ni Déu va crear el cos només per al vestit. Mireu els ocellets que volen per l'aire. Ells no sembren, ni seguen, ni guarden les llavors en graners. No obstant això, Déu, el Pare que està al cel, els hi dona tot el que necessiten. Vosaltres sou més importants que ells. Valeu molt més. Amic, et convido a fer la prova de confiar en Déu. Fixem-nos en la bellesa que ens proporcionen les flors. Per humils que siguin, ens atrau la seva proporcionalitat, els seus colors, les seves formes, la seva olor, la seva delicadesa. Si Déu fa tan boniques a les flors que viuen tan poc temps, per ventura no farà més per nosaltres? Hem d'aprendre a confiar en Déu. Que la nostra major preocupació no sigui el que menjarem o la roba que ens hem de posar. Només els que no coneixen a Déu es preocupen per això. Nosaltres tenim com a pare a Déu, que és el cel, i coneix les nostres necessitats. El més important és que li reconeguem com el primordial en la nostra vida i que fem el que ell ens demana. Aprenguem a no preocupar-nos ni angoixar-nos pel que passarà demà. Tindrem temps per això. Siguem el que som, no el que no som, i visquem en pau i tranquil·litat d'esperit. Déu cobrirà al seu temps tot el que necessitem. Perquè per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més sobre la nostra reflexió o desitges compartir les teves inquietuds amb nosaltres, pots fer-ho a quecurso.es o pots escriure'ns a hola@hommedia.es i descobriràs el Déu que ho pot fer tot per tu, que cobrirà totes les teves necessitats. No oblidis que per a Déu tot és possible. Gràcies per acompanyar-nos. T'esperem en el proper programa.